Bona nit, benvinguts al segon programa La nit dels savis. Avui parlarem de l'Alzheimer, una malaltia neurodegenerativa que només a Catalunya afecta més de 100.000 persones. Esteu preparats? Tots a punt? Doncs comencem! El passat diumenge 21 es va celebrar el Dia Mundial de l'Alzheimer. Aquesta malaltia neurològica degenerativa té encara un origen i causes desconegudes. Es diagnostica tard, és impossible de preveure i no existeix medicació que retardi o freni el seu decurs. La progressiva discapacitat de les persones amb demència i la dedicació que requereixen per part dels seus cuidadors fan que aquestes es posicionin com una de les principals causes de dependència a la nostra societat. Un 10% de la població més gran de 65 anys i prop del 50% de les persones de 85 anys o més pateixen algun tipus de demència. Són més de 35 milions de persones a tot el món, uns 7 milions a Europa. A Catalunya es parla de 112.000 casos d'aquesta malaltia. Un 80% d'aquests afectats viu al seu domicili amb algun familiar que els fa de cuidador. Cada 4 segons es diagnostica un cas de demència. En un 60% d'aquests casos, és Alzheimer. I per parlar de tots aquests temes relacionats amb l'Alzheimer, ens acompanyen avui la Sílvia Ramos, que és neuropsicòloga de la Fundació AVANT, Associació Vallès Amics de la Neurologia. També ens acompanya l'Anna Galceran, que cuida la seva mare, que té Alzheimer, la Carme Salamirón, que actualment li estan fent proves per problemes de memòria, i per acabar, l'Anna Llopis, que és la responsable del projecte Código QR. Per començar, Anna, bueno, primer de tot, benvinguda. Voldríem saber una miqueta que ens expliquessis, ens agradaria que ens expliquessis en què consisteix la malaltia de l'Alzheimer. Doncs la malaltia d'Alzheimer és una malaltia que es diu que és neurodegenerativa. Això vol dir que és una malaltia que a poc el que fa és minvar les capacitats de la persona. És a dir, totes aquelles capacitats que la persona abans tenia, a poc les va perdent i necessita de la supervisió i de l'ajuda d'una altra persona. Però quines són les causes que determinen que fan que surti l'Alzheimer? Les causes realment actualment són desconegudes, no sabem el per què, no? Es desencadena la malaltia. Sí que sabem quins processos es produeixen en aquest cervell i fan que apareguin els símptomes. Després parlarem d'aquests processos, però jo ara voldria que veiéssim un vídeo que està molt bé, que és de la doctora Mercè Boada, neuròloga i directora. Veiem aquest vídeo i seguim parlant. Crec que a hores d'ara és important tornar-nos a plantejar el que és la malaltia d'Alzheimer. Nosaltres la coneixem com una malaltia molt ben descrita, amb una història de més de 100 anys, que marca, un deteriorament de la capacitat cognitiva de la persona fins que arribi a una situació d'una gran dependència del seu entorn. Però la malaltia comença abans, i això és ben cert i està ben confirmat. I comença abans perquè sabem que el dipòsit d'una proteïna coneguda com beta-amiloide, la que fins ara li diem que és la causant de tot, després ja ens ho plantejarem, apareix molts anys abans i pot donar sutilment una sintomatologia que la coneixem com malaltia d'Alzheimer prodròmica. És a dir, que abans de tindre la demència hi ha alguns símptomes que ho expliquen, com per exemple la pèrdua de memòria. Volem arribar a un diagnòstic precoç. Volem diagnosticar la demència, tipus Alzheimer, dita malaltia d'Alzheimer, molt abans que la gent sigui dement. Per tant, hem d'anar a buscar aquelles expressions tan primerenques, tan poca cosa, tan subtils, com pot ser la pèrdua de memòria, el que jo hagi perdut alguna habilitat amb la meva feina habitual, amb moure'm i gestionar la meva casa, en comportar-me amb la societat, i tot això ens podria portar a conèixer realment el diagnòstic de forma molt precoç i un cop aquí, si tenim tractament, tractar-la. Fins ara tenim molts bons tractaments que anaven dirigits
a una part important de la malaltia. I la part important de la malaltia és la pèrdua dels neurotransmissors. La pèrdua dels fils elèctrics que connecten una neurona amb l'altra perquè ens entenguem, perquè captem, perquè emmagatzemem memòria, perquè emmagatzemem tota la informació. Però hem d'anar molt més enllà de mantenir aquest fil elèctric. El que hem de mantenir són les neurones. Hem de mantenir la capacitat del cervell i la funció d'aquestes neurones. Aquí està realment el repte dels nous tractaments. I els nous tractaments intenten modificar la funció d'aquesta proteïna beta-amiloide i la funció de la tau. No han estat molt exitosos, són extremadament difícils, de dissenys complicats, extremadament costosos per la indústria, extremadament costosos pels investigadors, extremadament costosos pels malalts, que generosament ens diuen que sí i entren en un ensaig clínic, i tot aquest treball va dirigit a poder controlar la malaltia des del seu començament. La malaltia d'Alzheimer és bona, pot millorar si estem ben acompanyats. Això és l'estimulació cognitiva. No hem de perdre aquesta capacitat social, no hem de perdre la capacitat de comunicar-nos, no hem de perdre el nostre jo, la nostra personalitat, el qui som, i recordar molt bé el qui érem. Aquests són els tractaments d'estimulació cognitiva, dirigits a mantenir les funcions, molt ben estructurats. Fundació ACE és pionera amb els tractaments, o sigui, investigar com donar un tractament d'estimulació cognitiva apropiada a un individu. Doncs jo crec que molt bona explicació que ens ha donat aquesta doctora, però ens acompanya la Carme Salmerón. Jo, de veritat, Carme, estic molt content que estiguis aquí la nit dels savis. Gràcies. Sé que per tu no és fàcil el moment que estàs patint, perquè tens unes pèrdues de memòria. Explica'ns com són aquestes petites pèrdues de memòria que tens. És que era exactament el que s'ha dit. Comences per oblidar-te de la memòria immediata. O sigui, per fer una cosa, potser és de repetir el camí 3 cops. Perquè quan penses que vas a l'ordinador, a meitat de camí no saps on t'anaves. Després, errors a la feina, que se n'adonen els altres. Tu després, que al principi no entenen perquè t'han vist d'una manera molt diferent. Com va ser el principi? A més, és de cop. Com va ser aquest principi? Com ho vas viure i com va viure la família, aquest principi teu? Jo duríssim, perquè va ser un canvi molt fort. O sigui, jo he sigut sempre molt activa, i de sobte em donava compte que no podia, que ni a nivell de casa, ni de la feina, ni tan siquiera tenia ganes de sortir. O sigui, sabia que alguna cosa m'estava passant, que em feia i em posava molt trista. Llavors m'enfadava, no dormo bé, o no dormia quasi res. Aquest neguit em feia aixecar-me d'una manera... Bueno, el meu marit ho pagava, els fills ho pagaven. Perquè ells tampoc... Jo pensava que ells no entenien, no posaven cap esforç en comprendre el que m'estava passant a mi. Després, al llarg d'aquest camí, amb el doctor, amb totes les persones que m'estan ajudant... Perquè ara t'estan fent proves, Carme, t'estan fent proves? Sí. Tot un seguit de proves, que sí? Sí. I, a més, doncs estic agafant, a veure, eines, tècniques per poder estar més tranquil·la, diguem-ne, com el ioga, com, bueno, estic amb psicòloga cada 2 setmanes. I jo mateixa vaig treballant el fet de que és d'assolir, que si realment tinc Alzheimer, doncs bé, doncs tindrem que lluitar d'alguna manera i acceptar-ho i afrontar-ho. Jo pensava inclús, i a més ho verbalitzava, que s'havia acabat, que no tenia futur. I aquí doncs sí que em va ajudar molt el meu marit, perquè sí, ell el veu i el veu en mi. I ara esteu junts amb aquesta prova, sí. Esteu tirant endavant. Però, Sílvia, el tema de l'Alzheimer, diagnosticar l'Alzheimer, no hi ha una prova concreta que pugui dir que tenim aquesta malaltia, no? Com funciona després? Malauradament és això. Si tinguéssim una prova diagnòstica, diem, fem aquesta prova i si surt això el tenim, però no és això. Es diagnostica molt a través, sobretot, dels símptomes, els símptomes que explica la persona, i llavors totes les proves que es fan a partir d'aquí és per descartar
que no hi hagi alguna patologia que pugui justificar tots aquests símptomes, aquestes pèrdues de memòria. Sí que és bàsic, doncs, la història clínica, es fan TACs, es fan ressonàncies, es fan exploracions neuropsicològiques per veure a quin estat cognitiu està la persona. Actualment s'estan fent puncions lumbars que donen bastanta informació sobre la malaltia, però és el conjunt de tot. L'Anna, doncs, té la mare amb Alzheimer, amb un procés avançat. També vas estar amb el teu pare, que va tenir Parkinson. Al principi de la teva mare, com ho vas detectar? Com ho vas veure que la teva mare tenia aquestes pèrdues de memòria? Bé, de fet, jo vivia en una situació molt complexa perquè vivia amb tres avis, cuidava tres avis, una tieta que no tenia cap problema, diríem, de mental, el meu pare que tenia un problema neurològic molt important i la meva mare que va agafar una angina de pit, aquella angina de pit la va superar i llavors un bon dia va passar una nit terrible de vòmits, de diarrea, etc, etc. I a partir d'aquell dia, ella sempre diu que allò mai més va tornar a ser ella. Però ningú ens va detectar que era un problema vascular, no? I llavors ella ja no caminava gaire bé, ja no recordava moltes coses, etc. No? I hi va haver una doctora que em va dir que aquesta senyora no ha tingut una embòlia o alguna cosa, i no. Llavors, però des de quan està així? I li vaig dir, doncs, miri, des de que una nit, doncs, va passar una nit brutal, no? I llavors, quan li vaig explicar en detall, em va dir, aquí era l'accident cardiovascular. És aquí on li va passar. El que passa que no va donar els símptomes normals que donen aquest tipus d'accidents. Llavors, la meva mare no estava, no estava diagnosticada d'Alzheimer, però sí que deien que tenia, diríem, petits accidents, que era un tipus de demència, però que no era Alzheimer. Fins que va fer doncs, una baixada en picat, deu fer doncs, un parell d'anys, va ser molt espectacular i molt ràpida, suposo que va coincidir que el meu pare va morir, i aleshores sí, aleshores ja la doctora ja em va dir ara ja és Alzheimer, o sigui, té una demència mixta, per dir-ho d'alguna manera, té la que tenia, però ara ja té aquesta demència, a més va molt ràpid. Molt ràpid. Sílvia, suposo que és important el procés principal de l'inici, detectar quins són doncs, aquestes seqüeles o aquestes pèrdues de memòria per poder tractar el millor possible, no? Sí, a més, com que malauradament no tenim un tractament que curi la malaltia, sí, però sí que tenim tractaments que el que intenten és frenar-la. Llavors, com abans es detecti i abans s'hi posi remei, molt millor. No és el mateix treballar amb un cervell que ja està molt afectat que no amb un cervell que tot just acaba de començar. Quins serien els primers símptomes que podem tindre d'una persona que està començant l'Alzheimer? Inicialment, com molt bé deia la Carme, són símptomes molt subtils, no? Igual són senyores que, per exemple, a l'hora de cuinar es fan una mica d'embolic, no saben què anava abans, què anava després, o s'obliden la sal, dificultats amb la gestió de les finances, no? Tot el tema de papers i això. Si és una persona que està treballant, moltes vegades es detecta sobretot a la feina, no? Clar, la feina hi ha molta exigència, llavors aquí és on comencen a fallar, no? Que s'obliden de coses, que els hi costa organitzar-se, planificar-se. Hi ha alguns factors que fan que desenvolupin l'Alzheimer? No, el factor que més relacionat està amb l'inici de la malaltia és l'edat. És una malaltia que està totalment lligada a l'edat. A mesura que ens fem més grans, el risc de patir la malaltia és major. Es diu que hi ha tres tipus d'Alzheimer, que és el familiar, el síndrome de Down i l'edat, com estàs dient. Però majoritàriament està assignada l'edat, no? Sí. A partir de quina edat, més o menys, estadísticament, la gent pot patir un Alzheimer? Clar, la cosa, la veritat, és que està canviant actualment, perquè fins ara associàvem l'Alzheimer a persones majors de 65 anys. Cada cop, i gràcies al diagnòstic precoç i a que les tècniques han millorat a nivell de diagnòstic, s'està diagnosticant la malaltia en gent més jove. Podem arribar a trobar persones de 50 anys diagnosticades d'una malaltia d'Alzheimer. Carme, tu encara no estàs diagnosticada. Com et sents? Com vius el dia a dia? Com estàs a nivell emocional? Bueno, pues, el dia a dia d'aquesta fase, millor, millor perquè em sento recolzada, perquè estic rodejada des de metges, des de psicòlegs, fins a ioga, que m'ho fan entendre millor i per tant doncs, estic més tranquil·la i avançant, i anant passant els dies i tal, i intento estar
fent coses, les que m'agraden, no sé, ara per exemple estic intentant escriure. Sí, em vas dir que estàs escrivint un llibre i estàs molt motivada escrivint aquest llibre, però no sé si ens pots avançar alguna cosa. No, de què va el llibre? No, bueno, és com la història meva des de ben petita, o sigui que d'allò que hem començat a parlar sí. de 65 anys i continuem, hasta ara. És una mica la meva vida, perquè també ha sigut una mica complicada. Hi ha hagut coses complicades, no ha sigut complicada, han hagut coses... O sigui, la meva mare va morir quan tenia ja 13 anys, també aquest germà tal, vull dir, coses que també... Que has tingut la vida complicada, no? Sí, ha sigut fàcil. Sí, sobretot el morir la mare i a casa meva tots eren homes, sembla que no, i partíem del bon nascut, vull dir que semblava que tenia que ocupar-me jo de tot, per ser, pel fet de ser dona, no? I de fet me n'ocupava de moltes coses. Ara l'important, Carme, és que et cuidin, sí. tant els professionals com els de casa. Sí. L'Anna, tot aquest procés, tu ja ho has viscut des del principi, a la meitat i a la fase final. Com valoraries tot això? Perquè tu sí que t'has trobat a vegades sola, desemparada, i que et faltaven eines, no? A veure, jo soc filla única, a més, no? Per tant, jo he viscut tota... Jo fa 5 anys que em vaig jubilar plena de vida, jo era mestra, i era una mestra vocacional, enamorada de la meva feina, i bé, jo encara tenia molta vitalitat, però tenia una situació de malalts familiars, per tant vaig decidir jubilar-me. No em pensava que fos tan immediat, però al cap de 3 mesos ja vaig haver de plegar de tota activitat que podia fer, perquè a casa eren les 24 hores del dia, les 24 hores. Llavors per mi va ser un tsunami, no? Va ser un tsunami, vaig dir, no vull viure, no vull viure això que em toca viure. Ara és el meu temps de volar, és el meu temps. Jo ja els cuidaré, però no amb aquesta intensitat, no? Jo crec que vaig passar el mateix procés del dol, de la pèrdua. Jo vaig perdre la llibertat, egoístament parlant, no? Vaig perdre la meva llibertat, els meus projectes, el meu... I en canvi d'això, doncs, tenia gent malalta, gent que queia, gent que no caminava, gent que els havia de dutxar, gent que... etcètera, etcètera. Una senyora que m'ajudava unes hores. I llavors, a partir d'aquí, doncs, jo podria dir que he passat doncs, una situació d'una espiral que hi ha hagut tots els colors de l'arc de Sant Martí, no? Moments de molta ràbia, moments d'un agotament absolut, moments de dir va, tira endavant, per què ho has de fer, per què, etc. Moments d'una pena impressionant de veure el meu pare i la meva mare d'aquella manera. I vaig patir moltíssim. Vas patir molt. Sílvia, jo crec que els familiars són claus, són peces claus, però tant la persona que té la malaltia com els familiars s'han de cuidar, no? Sí, si no cuides, sobretot en aquest cas a la família, el malalt està clar que l'has de cuidar i has de donar-li eines i estratègies per tirar endavant amb la situació que té, però clar, la família és el pilar que aguanta tota la situació, llavors aquest pilar has d'aconseguir que estigui el més fort possible perquè no s'ensorri, perquè si s'ensorra el pilar, s'ensorra tot. Anna, tu, perquè no se t'ensorrés, vas trobar un llibre que et va anar molt bé per poder llegir. Bé, jo buscava agafar-me a algun lloc. Buscaves? No? Buscava perquè deia, no puc viure amb aquest dolor tan fort i a més haig d'estar bé perquè no em puc permetre no estar bé, no m'ho puc permetre. Llavors vaig trobar un llibre que es diu El poder de l'ara, d'Eckhart Tolle, i llavors aquell llibre allà on anava, jo anava al llibre, no? Que et fa... Us vau fer amics? Bé, va ser imprescindible, perquè em va fer donar compte de que jo ho feia perquè volia, perquè jo ho havia triat, és a dir, jo vaig passar un temps sentint-me la víctima d'unes circumstàncies que jo rebutjava, i llavors això em va fer entendre que havia de canviar aquest rol de víctima per el rol de gestora de la situació que vivia. I que jo no podia ser feliç o infeliç, depèn de les circumstàncies que m'envoltaven. No? Uh-huh. I aleshores, a partir d'aquí, doncs, vaig fer un canvi de xip i vaig començar a dir, jo no sóc cuidadora, jo sóc l'Anna que cuido els meus pares perquè jo ho decideixo. Però no perquè, o sigui, no totes les hores del dia, ni únicament sóc això i faig això. Hi ha moments que són absolutament meus, no? I era ser conscient, prendre consciència de moments com prendre't un cafè, sortir, aprofitar quan venia del ioga, jo també el ioga suposo que ens ajuda a tothom,
doncs seure, prendre un cafè, olorar el cafè, mirar una planta... Tindre els teus moments personals íntims, no? I aquell moment, no, ser conscient que jo aquell moment no era cuidadora, jo aquell moment era l'Anna, que estava gaudint d'aquell moment màgic, no? I després me'n tornava a casa, mirant tot el meu entorn, gaudint, agraint el sol o la pluja, el que fos, arribava a casa i llavors sí, llavors ja era la cuidadora. Però vaig intentar dissociar que jo era, jo sóc la cuidadora, no, no, jo sóc l'Anna, i l'Anna cuida. També tenim l'altra Anna, l'Anna Llopis, que després ens explicarà, després d'una petita pausa, que és el codi QR, però com estàs veient tot plegat, tu que vens una mica més del món de la farmacèutica, de medicaments, el que estem sentint i el que estem parlant de l'Alzheimer? Bé, és difícil parlar perquè això són experiències vivencials molt de prop, no? que les sentiu. Personalment no tinc cap vivència tan a prop, el qual és difícil donar el meu parer. Nosaltres, bueno, des del punt de vista una mica de la indústria farmacèutica, el que ens agrada és estar al costat d'aquests familiars i amb tot aquest projecte que després us explicaré, ens agrada poder ajudar o fer una mica més fàcil o donar una mica de tranquil·litat als familiars i als cuidadors d'aquests malalts que perden la memòria de tant en tant. Després ens ensenyaràs aquestes eines, que les farem servir molt bé, però a mi m'agradaria que la Sílvia m'expliqués una miqueta, una vegada detectem aquests primers símptomes, què hem de fer? Què hem de fer tant la persona malalta com les famílies? El primer que s'ha de fer és parar el cop, l'impacte, no? Com molt bé deia la Carme, no? Ella ha necessitat ajuda, està anant a una psicòloga que l'està ajudant a portar millor aquesta situació. L'Anna també ho explicava molt bé, no? Això és un dol, no? I moltes vegades necessita que algú t'ajudi en aquest dol. Llavors, tot el que és el suport emocional, l'assessorament a les famílies és bàsic. A part d'això, de cara als malalts, en quan detectem aquests primers símptomes, és molt important començar a fer coses, no? Començar a fer coses que intentin una mica frenar i alentir tot aquest procés. Jo suposo que el que estem parlant tots tenim clar que és una situació difícil, que costa, però hem de tirar endavant i hem de tenir esperança. Després d'una petita pausa, com deia l'Anna, ens explicarà aquí unes targetes que ens ha portat per memòria i també un projecte QR, que igual a alguns ens sona i altres no. Per tant, fem una petita pausa i tornem a estar amb tots vosaltres, què és el QR i moltes més coses sobre l'Alzheimer.